faves de son cargol legal, però té el cap ple de pardals. Sempre borratxo mirant l'infinit, sempre fent el gos tombat al llit. Campanya ser l'espavilat que va per la vida sempre sobrant. Tot ho sap, tot ho critica, però el Babas ja està tip i ja no s'hi fica. I ells són cargoins, i ells són cargoins, i ells són cargoins. Amb banyes i amb baves a... Quina tècnica més xunga, ¿no? El caracol Slugan se aparea 500 veces al día, a diferencia del hombre que después de hacerlo una vez no le quedan ganas. Ei! Coi! Però es pot saber què fas? Tot el dia bevent birra i tocant els collons. A veure si canvies el rotllo. Què dius, home? Estic aquí veient un documental molt maco de natura. Documental, dius? Però si això és una mamada en tota regla. Apa, deixa de veure el televisor i anem a fer una cosa de més profit. Però que jo vull estar aquí, no tinc ganes de fer res. Vull estar aquí tombat descansant. Però és que no has vist l'hora que és. Són les 9 i és divendres. Avui hi ha sac de castells. Apa, agafa les coses i anem. Ei, Babas, veig que has portat la faixa i fas millor cara. Què és que t'està passant? Sí, és que he deixat de beure, ara només em bec 3 o 4 litres al dia de vida, com ho veus? Molt bé, Babas, vas millorant, Apa, mira qui ve per aquí, el meu cap de colla. Què deu voler? Anem a escoltar. Vinga tots a la pinya! Que m'he escoltat amb baix. Vinga tots a la pinya ja, feixeu-vos ja, cau en Déu, hòstia, ja, collons. Vinga, prou de tomàquet ja, coi? Menja't aquesta i una altra. A tomar pel cul la nova tècnica, jo el que vull fer és un 4 de 8 aixecat per dalt, mentre em bec una vida tranquil·lament. Però què estàs dient, Babas? Deixa de dir tonteries. Un 4 de 8 aixecat per dalt no existeix, serà per sota. Deixa de dir tonteries. Me'n tenc cap a casa, que tinc la cervesa allà. Sí, serà millor que marxem, que demà tenim actuació. Jo sóc el Babas i sóc un cargol, toco la gralla i també el flabiol. Passo de la tècnica i del cap de colla, ja saps el que penso, és un menjaolles. I jo sóc el Banyes, sempre fotent canya, sempre que plou pujo la muntanya. Passo del Babas i la seva xurris, sempre que els veig campi qui pugui. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suc amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suc amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suc amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suc amb el melindro i veuràs que bo. Vine a fer castells amb nosaltres, home, que t'ho passaràs molt bé, ja veuràs, són unes xurris de puta mare, tio. Babas, vols deixar el rotllo ja? Sempre estàs igual amb les xurris. I fes el favor de baixar la música. M'has sentit? Baixa la música!